El Terrassa no ha estat sol a Cerdanyola en el partit més important de la temporada. Més de 300 aficionats s'han desplaçat aquest diumenge fins al municipal de la Bòbila, alguns en els dos autocars que ha posat el club i uns altres en cotxe particular. Les penyes Torrente Colorau, Curva Tòxica, Orgullo Garense i La Paca han acompanyat el conjunt de Miqui Carrillo. Un altre seguidor acèrrim de l'equip, l'atleta Jaume Leiva, no ha faltat a la cita, tot i anar amb la cama enguixada. Confiança màxima en aconseguir el play-off abans del partit. Avui m'he llevat i tenia el record de quan van pujar a tercera al camp de la Muntanyesa, ja fa molts anys, me'n recordo que es van fotre molts autocars i tal per anar en aquell camp i avui esperem que sigui el mateix, no? Sí, la veritat és que hi ha molta il·lusió, hem vingut fa una estona, hi ha molta il·lusió a l'estadi, la gent està molt apassionada i a veure com funciona tot. Esperem poder celebrar-lo al final del partit. Portem uns 3 anys esperant aquest moment de poder dir, bueno, aquest cop sí podem fer el play-off. El problema és que, clar, els 2 punts de Gavà es noten molt, perquè clar, ara dependríem de nosaltres mateixos, amb un empat tindríem fet. Com diuen sempre, mientras hay luz, hay esperanza, no? El descans, el 0-2 favorable al Terrassa i sobretot el mateix marcador al Nou Cerdanya, col·locaven l'equip a Garenc en play-off. Quedaven 45 minuts, però l'aficionat ho veia tot de cara. Ha estat dominant el partit i crec que el Masnou guanya 0-2 i està en un mes. A l'Europa han expulsat un jugador, per tant, jo crec que tot això ja està quasi sentenciat. Estic optimista, fins i tot quan vam empatar amb el Gavà a casa, va ser un partit molt complicat, però a partir d'ara ho hem tret tot endavant. I és que s'ha de ser optimista, home, perquè estem tots aquests, que ens reunim pel Terrassa, s'ha de guanyar. Les cares han començat a canviar tant a les banquetes com a la graderia amb l'empat del Cerdanyola. Però el gol de Montoro ha fet esclatar d'alegria a uns socis que han patit i molt i que demanen un últim esforç a l'equip i a la ciutat. Se enciende un poco más la llama, ¿no? Se enciende la llama que estaba medio apagada. Esto en recuerdo de mi hija, personalmente. Esto de mi niña, mi Andrea. Ya es positivo para la ciudad y para todos los que lo seguimos en los campos. Y si subimos mucho mejor, pero si no, pues seguiremos.